dia, Raül. He tingut a bé utilitzar la meva web per fer-me una pregunta molt interessant, que és quins són els terminis d'execució de l'ecobarri de Vallbona. T'he de dir que la primera fase, és a dir, el que és l'aprovació inicial de Vallbona, doncs ja s'ha produït, i que ara s'està parlant amb els veïns i les veïnes, amb les associacions, amb diferents entitats interessades en aquesta qüestió, per tal d'acabar de fer el projecte final que posteriorment ha de ser aprovat en el plenari de l'Ajuntament de Barcelona. Això passarà més o menys a finals de juny o al juliol i representarà doncs, una implementació rapidíssima, perquè des de que vam fer la proposta que va ser aprovada en l'Ajuntament, que va ser fa doncs, menys de mig any, va ser el desembre del 2008, doncs hem pogut anar prou ràpids com perquè realment doncs, es pugui començar a no només a aprovar el projecte, sinó a aprovar-lo definitivament i potser començar-lo a implementar doncs, aquest mateix any. Per tant, els terminis més o menys són aquests, és a dir, l'aprovació inicial ja s'ha produït, l'aprovació final es farà doncs, abans de l'estiu, més al juny que al juliol, però sempre pot haver-hi algun element que l'enterrareixi i a partir d'aquí ja només començarà a començar les obres i acabar-les.